Geografia humana. I si t'estimo a trossos i escuro un pam de pell en un preludi immens, inacabable. I si em quedo varada en un sorral de pigues, i les xuclo una a una, les compto i les recompto, i si llauro la corba suau amb la pestanya eternament, i aplego l'energia del cos per concentrar-la només en aquest punt, i no en cap altre, i si et cargolo un trinxo m'ensumo la negror i m'hi ressento, i si enfonso la llengua en l'estany del malig i si et llepo els orígens i m'empasso la vida que et batega en el ventre, i m'estimo en l'oratge, sinuós del sexe, no buscaré mai més la immensitat promesa, ni escoltaré melodies de profetes falsos, escorxaré a besades l'infinit abastable del teu paisatge.